Dissabte 13 de febrer, són 2:15 del matí i estic anant cap a l'aeroport per anar cap a Sevilla a triar el nou gos, que ha de ser com si fos el fill d'en Pep, perquè l'he triat estèticament que fos com en Pep. I aleshores ho vaig decidir ahir de cop. Em vaig trucar als de la productora, els vaig dir que podia agafar un avió avui i anar cap allà, i el noi em va dir, bueno, mentre arribis abans de les 2, d'acord, perquè si no me n'he d'anar de viatge amb la meva parella. Llavors li vaig dir, bueno, ho miro i et dic alguna cosa, i com que vaig trobar un avió ara al matí, doncs en realitat arribo a les 11 a Sevilla, però estic anant molt d'hora per la mania aquesta que tenen les companyies aèries, que has d'anar-hi molt d'hora, 2 hores abans, en teoria al matí. Tot i això, no hi estic anant 2 hores abans, però bueno, estic anant una mica més tard. Doncs res, volo amb Ryanair, i tot i ser una companyia de baix cost, ha costat bastant car, perquè clar, ho vaig agafar només amb un dia de marge. Doncs res, intentaré anar filmant tot el procés. A veure, com que resulta que sí que tinc bastant temps, tot i no haver vingut 2 hores abans, ara són falten 2 minuts per les 8, he decidit comprar un esmorzar aquí al Pans & Company, i l'esmorzar és això, un entrepà d'aquests vegetal amb formatge fresc i enciam i tomàquet. I després és molt estrany perquè com entraven al menú m'han oferit patates, que és raríssim menjar això per esmorzar, però bueno, i una aigua. Doncs res, ara esmorzo, aniré a passar el control que hi ha a dalt i esperar per embarcar. Comença l'embarcament a 8:45, o sigui d'aquí mitja hora. L'avió se'n va a les 9:10. Bé, doncs acabo d'aterrar allà a Sevilla, ens anem allà al darrere, veureu la cua de l'avió, ens fan caminar per un camí de color verd fins a l'aeroport, perquè és molt poc trajecte, i he dormit durant tot el viatge, i ara el que he de fer és trobar un taxi i a veure si sap anar fins a l'adreça del refugi aquest. Són les 11 en punt. Hem arribat 5 minuts abans de l'hora prevista. I ara sí que estic molt a prop de conèixer el nou gos. Estic en el taxi, no hi havia ni cua ni res, hi havia moltíssims taxis per agafar, i el que hem fet és directament a la ubicació del WhatsApp que em va enviar el noi del refugi, estem seguint, el taxista s'ha posat el meu mòbil allà en una cosa que l'aguanta i anem seguint el recorregut que ens va dient fins a arribar allà, o sigui que serà molt fàcil. Darling, you send me. Molt content i tinc ganes de poder triar ja el gos.
I ara ve l'altre semblant a la mare. Hola! Ara sí que hi són tots. 1, 2, 3, 4, 5 i la mare. M'estan deixant totalment brut. Amb peus tacats amb caca. I... Ui, el petit Pep també em vol fer molts petons. Sou molt macos, A veure, estic a l'aeroport de Sevilla, a punt d'embarcar, llavors he comprat unes tovalloletes d'aquestes de nadons a la farmàcia per intentar netejar-me tota la brutícia que m'han deixat els gossos. Estic escarós, faig una pudor, tinc tots els pantalons, les bambes, bueno, tot absolutament escarós de brutícia. I ara estic caminant fins a la porta número 10, que és per on surt el vol que va a Barcelona. El problema és que els pantalons no es poden netejar amb tovalloletes. I no només estic brut, sinó que faig una pesta brutal. Bé, doncs ja torno a estar a l'aeroport de Barcelona i ara agafar un taxi i cap a casa. El viatge ha sigut, bueno, el més productiu que podia ser. Estic contentíssim. Vaig tenir una gran idea en fer aquest viatge avui. I hi ha una notícia molt bèstia, que és que al final he decidit quedar-me amb dos. El que semblava el Pep i un dels dos més clars. Mira, aquest és un dels que he triat. Mira el que és maco. Tot i que hi ha una miqueta de contraiu. Aquí. I l'altre que he triat és aquest. L'altre que he triat és aquest. El petit Pep. Ui! El petit Pep.